Aquest 2021 substituïm la màscara de Carnaval per la mascareta. El programa d'avui el dedicarem al Carnaval i començarem entrevistant a la gent del Centre d'Iniciatives Turístiques que després d'organitzar durant 31 edicions el Carnaval de la ciutat, aquest any promouen un Carnaval alternatiu. Ens explicaran com, a través d'una exposició, volen mantenir viva la flama i la memòria del Carnaval. I parlant de memòria i qui sap si de desmemoriats, aquestes setmanes marcades per les eleccions al Parlament de Catalunya, potser sembla oportú recordar que aquest dimarts que ve, 23 de febrer, es compleixen 40 anys del cop d'estat al Congrés dels Diputats. Benvinguts al MAC Express. Des de la primera vegada que hi va haver-hi, que veiem que tot això anava doncs, per mal camí, vàrem decidir que el que nosaltres anul·làvem era la gran rua de Carnaval. No? Però ens vàrem guardar aquesta paraula de dir, bueno, i què es farà per Carnaval? Vàrem dir, no ho sabem, però alguna cosa farem. No? Llavors, què vol dir? Que, esclar, teníem un espai de temps que no sabíem com evolucionaria aquesta pandèmia. Malauradament, les coses no han anat bé. No, no han anat bé. Ens hem trobat doncs, amb les dates aquestes que doncs, tradicionalment, per sort, doncs, aquí a Olot es fan molts actes i hem tingut que mirar-nos-ho tot amb lupa a veure què és el que es podia fer o què podíem fer doncs, per mantenir aquesta flama del Carnaval. I la veritat és que a la manera mesura que hem anat repassant tot el que fèiem pràcticament no es podia fer i ens hem tingut que reinventar alguna cosa doncs, per dir, escolta, encara hi ha Carnaval, començant pel cartell de Carnaval. Aleshores ens va semblar doncs, que era el moment aquell de recordar, no? Recordar coses que han fet durant aquests anys i sobretot amb una participació importantíssima i essencial, que és les penyes de Carnaval. Pensem que doncs, ara fa 32 anys vàrem començar amb una penya de Carnaval, de la Garrotxa, i avui doncs, podem dir que any darrere any doncs, gaudim de 15 penyes participants que són l'ànima doncs, del Carnaval d'Olot, no? Que arrastren tota l'altra gent al darrere. I havíem de pensar alguna cosa on ells en fossin protagonistes. I vàrem pensar, per què no fem una exposició? No? Una exposició, buscar un lloc adient, perquè sabem que avui les mesures que s'han de prendre per la Covid, doncs havíem de buscar un lloc que no fos un espai tancat, però que sí que fos resguardat, perquè si plou malament, no? I se'ns va ocórrer doncs, que el lloc idoni podia ser doncs, aquí, als claustres de l'hospici. Doncs a veure, mira, aquesta exposició, que com podeu veure ha quedat espectacular, aquí podem trobar doncs, les colles que hi han participat, pràcticament, com deia en Josep, president, pràcticament totes. Aquí doncs, han deixat un exemple doncs, dels vestits que han dut durant aquests anys, un vestuari. Doncs n'hi ha doncs, que, per exemple, han posat doncs, el que, si ha tingut rei, doncs el de rei o el de reina. N'hi ha doncs, que han posat els que han tingut més premi. Des de penyes que celebren el seu 25è aniversari o penyes que han portat el vestit aquí lluït quan van fer el seu 25è aniversari. Esclar, és que és un munt de color, un esclat de color i purpurina a tot arreu, a tots els claustres. Això la gent ho pot visitar tranquil·lament fins al 21 del mes, de la setmana que ve. Està obert durant de dimarts a divendres tot el dia
i el cap de setmana, doncs el dissabte, el poden venir a veure de 11 a 2 i de 5 a 8, i el diumenge igual. I aquí queda plasmat el que és el carnaval. Han fet un seu muntatge, els hi van proporcionar uns maniquís, i ells aquí han recreat una mica una escena una mica doncs, de tot, un parament espectacular. Des de roba, detalls, fotografies, tot és com una mica de record, com una mica un carnaval de records, es podria dir. Sí, doncs, bueno, pràcticament doncs, tothom hi ha participat, les colles d'Olot i la Garrotxa. Recordem que no és solament Olot, sinó que és de Sant Joan les Fonts, de Santa Pau, de les Preses, de la Vall de Bianya, bueno, en fi, vull dir que el tema de carnaval, sortosament, doncs és una cosa que per nosaltres és l'objectiu que volíem, doncs despertar al màxim doncs de gent que hi volguessin participar, i això és el que s'ha aconseguit durant aquests anys. I, bueno, doncs aquí, jo, per mi ha estat fantàstic, perquè vaig veure que la gent estava aquí treballant i amb una afició, perquè hem de pensar que moltíssima gent d'aquests es passen la meitat de l'any pensant en això. Primer en dissenys de vestits, després en dissenys de la carrossa, després hi ha la confecció, muntatges, llavors coreografia, o sigui, hi ha molta, molta feinada, i per això que quan arriben aquestes dates, doncs molta gent, esclar, participen en 4, 5 i 6 llocs diferents, perquè és lògic que han de treure tot això que han fet, aquesta feina que han fet. I aquest any això no podia ser. I aquí doncs, hem vist doncs, que han gaudit moltíssim, han gaudit perquè nosaltres en principi el que les havia pensat era un maniquí i vestir-lo i s'ha acabat, i tot això s'ha convertit doncs, en anar posant coses al darrere, al davant, i bueno, el que ens semblava que era difícil d'omplir, quasi bé no hi cap. No? Vull dir que, bueno, això és bona senyal perquè vol dir que encara la gent té ganes de carnaval, potser més que mai. No? I bueno, ara aquí hi ha dos plantejos. Allò, jo per una part diria tant de bo l'any que ve això no sigui així, si es pugui fer el carnaval normal, però per una altra banda també n'hi ha molts que ens han fet arribar i diu, escolta, vols dir que això no hauríem de fer-ho cada any? Bueno, ja està bé, no? És sumar, i com més coses puguem fer, millor, no? Per tant, bueno, deixem-ho en que això, en principi, per nosaltres, com a entitat organitzadora, el FIT, ha estat un èxit. Espero que doncs, moltíssima gent en pugui gaudir, doncs, perquè visualment és molt fàcil de moure's, fàcil de veure, tenim horaris, vull dir, és com si estessis a fora, per tant, són molts els requisits que conviden a venir a donar-hi la volta. I per una altra banda, doncs, si aquesta gent doncs, de les colles doncs, els hi fa gràcia i ho veuen bé, perquè al final nosaltres el que fem és trametre missatges, però són ells que els han de consensuar. I si l'any vinent doncs, es creu convenient de fer una cosa així o semblant, per nosaltres perfecte. El que dic, com més coses es fagin, més carnaval i més carnaval d'Olot i la Garrotxa farem. Sigui a la costa, a l'interior, allà on sigui, a tot arreu doncs, hi ha gent divertida i amb ganes de passar-ho bé, i d'altres que potser bueno, els costa d'enganxar-s'hi. No? I nosaltres el que ens va passar en aquell moment en el FIP, que creiem que, ostres, que l'hivern era molt llarg, no? Que des que deixaves les festes de Nadal fins que arribava la primavera i que faltava una festa per aquí al mig. I se'ns va ocórrer que anàvem aquí a la costa, no? Digues a Roses, Platja d'Aro, en fi, es diu el Sant Feliu, Palamós, i home, si poguéssim instaurar un carnaval aquí a Olot. Però esclar, com ho fas? Perquè això acabes de dir tu, on és l'ambient de carnaval que costava d'injectar això a la gent. I bueno, el que vàrem fer és a les primeres rues que vàrem muntar, o el vàrem fer amb gent d'allà, o sigui, ens venien les colles d'allà, només n'hi va sortir una aquí al principi, on nosaltres també érem implicats, que eren els Titots. I a partir d'aquí, home, allò que la gent, allò que passa, que diu, ostres, escolta, no sé, que diu, ho has fet mai, el pallasso? I tu dius, no, però pot ser divertit, doncs provem-ho. I es veu que sortosament hi ha hagut molta gent que ho ha anat provant, i a més, ha arribat un moment doncs, que hi han apostat.
No? Una cosa és participar en les coses, l'altra és apostar-hi. I aquestes grans carrosses i grans colles que ens venien aquí, on la gent quedava bocabadada, oh, que maco, oh, que bé, no sé què, doncs ara avui doncs, això s'ha canviat, li ha donat la volta, i resulta que ara doncs, a Palamós, o bueno, en fi, a Sant Feliu, tots aquests pobles de tradició, tants anys de carnaval, molts ja diuen, bueno, venen els d'Olot, si no guanyem nosaltres, guanyarà un d'Olot, no? Bueno, ja està bé, no? O d'Olot, qui vol dir Olot, vol dir la Garrotxa. I bueno, crec que avui això està totalment arrelat, i a més amb l'objectiu que nosaltres volíem que fos un carnaval totalment transversal. Pensem que a vegades sembla que només té dret a riure i a passar-ho bé la gent d'una franja d'edat determinada, això no és així, vull dir que ho tenim claríssim, i això ho hem lograt, perquè jo puc dir, perquè, i no ho dic per dir-ho, perquè és cert, que a la rua ja han coincidit en desfilar gent, no de dues generacions, inclús de tres generacions. Això jo ho trobo fantàstic, no? I a més, que vagis a una residència d'avis i que esperin el rei i la reina del carnaval i que la gent vagi disfressada, pues, gent de 80 i 90 anys, bueno, crec que era l'objectiu que nosaltres volíem, o sigui, trametre aquesta alegria i aquest passar-ho bé, perquè tots sabem que els mals moments a la vida venen sense demanar-los, doncs els bons hem de ser capaços de crear-los. I això és que doncs, la gent d'Olot doncs, ho hem aconseguit, no, Adela? Vull dir que, no sé, nosaltres hem portat el timó moltes vegades, però bueno, ja està bé, no? Ens sentim doncs, orgullosos i anar fent, jo també dic, que aniré participant fins que em faci gran, i quan em faci gran poder ho deixaré. No? Bueno, doncs, degut a l'exposició, el que tothom hi ha posat, jo me sembla que li posaria com a títol Carnaval de bons records, que tinguem, si més no, bons records plasmat aquí. I per acabar de rodonir aquest programa dedicat al Carnaval, us deixem un tastet del documental 2021, Entre la rauxa i el silenci, produït per la gent d'aquesta casa, Olot Televisió, que podreu veure aquest dissabte 20 de febrer a les 5 de la tarda. Hola de nou, una nova edició de La Butaca. Avui parlarem d'una pel·lícula que fa anys. Avui parlarem del Silenci de los Corderos, el Silenci dels Anyells, com es va traduir aquí a Catalunya. Una pel·lícula fa 30 anys, precisament al febrer del 91 es va estrenar als Estats Units, i aquí va arribar una miqueta més tard, però una pel·lícula que ha esdevingut un clàssic del cinema.
per dir-vos alguns noms. Jay Hackman, Michelle Pfeiffer i Sean Connery. No hi van participar, però van estar a punt de sortir-hi. Jay Hackman va comprar els drets, però es va espantar i al final va renunciar. Només havia especulat que fos la Michelle Pfeiffer i Sean Connery també va declinar de fer d'Aníbal Lecter. Finalment, qui ho va fer va ser un meravellós Anthony Hopkins i una Jodie Foster, que van ser dos actors que els va propulsar a lo que és un altre nivell d'estrellat d'actors. Anthony Hopkins ens esdevé el que és el personatge clau, fascinant i carismàtic, el psicòpata per antonomàsia, sofisticat, maquiavèlic, i que a partir d'ell comença a generar tot el que és una icona del que és aquest tipus de personatges. La pel·lícula també, una de les virtuts que té Jonathan Demme, és barrejar dues coses, barrejar dos gèneres, el que és el thriller d'investigació i el cinema de terror. Hi ha dos antecedents una miqueta bastant clars, que és La matança de Texas i Psicosis, que tots es basen en el mateix criminal, Ed Gein, una miqueta, és agafat la història de partir d'aquest criminal. Jonathan Demme avança això gràcies a el que és el seu guionista, en Ted Talley, que fa una adaptació brillant, tota una profunditat d'aquests personatges, a la Jodie Foster i Anthony Hopkins, que dona aquest recorregut i aquesta complexitat, que és el que dona aquest caràcter, aquesta pel·lícula mítica. Una miqueta ja per acabar, em dóna peu una miqueta a parlar de les sagues. A partir del Silenci dels Anells va començar a sortir una miqueta el thriller de terror eròtic, va començar fins al Caure de la Noche, que ja va començar a caure, i després van començar uns grans thrillers que deixaven dir aquesta banda així més comercial d'aquest cert erotisme que va començar a Vestida para matar, que està bé, Vestida para matar, també s'ha de dir, amb Seven, en Zodiac, si recordeu, American Psycho, que és també un paradigma, més properes a La Casa de Jack, en Espais para viejos, però sí que també hi ha unes pel·lícules ja més clàssiques que parlen de psicòpates, que ja venen de més endavant i que són pel·lícules autènticament fantàstiques. Estem parlant, per exemple, Emil, Vampir de Düsseldorf, del 1931, de Fritz Lang, Arsénico por compasión de Capra, que és del 44, Noche del cazador de Cheslauto, l'única pel·lícula que va rodar com a director, del 55, que és una de les obres mestres del cinema. Però més endavant també s'han fet pel·lícules que, si no els coneixeu, van molt la pena de conèixer. El viatge de Felicia de Leto Mogollán és del 95, però és una pel·lícula absolutament fantàstica. On Leto Mogollán feia pel·lícules que valia la pena. Henry, retrat d'un assassino en sèrie, d'en John McNaughton, absolutament fantàstica. Funny Games, la de Haneke, la primera, és, si el cinema és emoció, implicació, Funny Games, no et deixa indiferent. I és de les pel·lícules que, per bé o per malament, sempre t'han generat una sensació absolutament potent. I finalment, una de les potser les més preferides, Memories of Murder, d'en Bong Joon-ho, que és el paradigma del thriller. Amb aquesta pel·lícula hi ha tots els elements del thriller, en aquest cas amb assassins en sèrie, amb policies, pràcticament tots, potser falta un únic element, però tota la teoria del thriller està en aquesta pel·lícula. I fins aquí, doncs, un petit homenatge a aquesta pel·lícula, que ja ha esdevingut un clàssic i que es destaca per una gran honestitat a l'hora de rodar i un efectisme absolutament fantàstic per explicar el que són emocions i que tu et sentis molest del que estàs veient, però estiguis enganxat a la pantalla veient el que estàs veient. Fins la setmana que ve. Us agrada la cultura? Doncs teniu l'oportunitat de guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb spa inclòs al Sagrera Hotel de la Costa Brava. Si responeu a la pregunta on es pot veure l'exposició dedicada al Carnaval, repeteixo, on es pot veure l'exposició dedicada al Carnaval, envieu les vostres respostes a mac@olot.tv. Sort!
Tanquem el programa amb una proposta musical que podreu veure el dissabte 27 de febrer a les 8 del vespre a la Sala El Turín. Porta el segell de 5 grans músics de l'escena del jazz a Catalunya: Jaume Vilaseca, Dick Dem, Ramon Díaz, Roger Mir i Xavi Caselles. Suposa la culminació d'un projecte, una trilogia per ser més exactes, titulada Jazznesis, que va començar l'any 2008 i que revisita temes de Gènesis en clau de jazz. Bon cap de setmana. There's nothing I can recognize. This is no word that I've known. With no sign of life at all, I guess that I'm alone. And I feel so secure that I know this can't be real. But I feel good. Cuckoo, cuckoo, have I come to the zone for you? Could have saved me. Cuckoo, cuckoo, have I gone to the zoo for you?